No us ha passat mai que després de fer una excursió amb un poble pintoresc del Pirineu descobriu que durant uns dies Facebook us presenta ofertes de cases rurals en aquella zona? Quants de vosaltres porteu la ubicació del mòbil permanentment activada? Recordeu com va guanyar les eleccions Trump? Cambridge Analytics va fer un model psicològic de totes les persones que tenien en compte Facebook, a partir del qual es van poder dissenyar campanyes electorals personalitzades per dir-li a cadascun dels votants exactament allò que necessitava sentir. Podem anar encara una mica més enllà i imaginar i pensar, plantejar-nos una situació imaginària, que és la següent. La Maria se n'ha anat de vacances, li acaben de fer una foto amb el mòbil als seus amics, li agrada molt i la vol compartir. Però com que és coqueta, la vol retocar una mica, se'n va al Play Store, comença a remenar aplicatius d'edició d'imatges i es troba per allà enmig, es troba el Photoshop, que és de pagament, es troba FaceApp, es troba Gym, que són gratuïtes. Bé, finalment decideix baixar-se el FaceApp perquè és gratuïta i ja la coneix i és molt fàcil de fer anar, no? La Maria no sap que com que s'ha fet la foto amb el mòbil ha clavat en aquella foto el lloc, el dia i l'hora que s'ha fet. I no sap que FaceApp és una aplicació d'origen rus que activarà com una mena de sistema espia, començarà a recollir informació de tot el que fa i seguirà fins i tot a quines pàgines web visita i quins són la seva llista de contactes. L'escàndol de FaceApp va portar la companyia a fer unes declaracions públiques dient que no feia cap ús estrany d'aquestes dades. Però quan un després se'n va als termes i condicions d'aquesta aplicació i remena una mica la lletra petita, es troba que adverteixen que les dades poden ser transferides a altres jurisdiccions. A jurisdiccions on, per exemple, no sigui il·legal fer un perfil psicològic de l'usuari. A jurisdiccions on no estigui prohibit que un headhunter vagi i compri aquests perfils psicològics amb noms i cognoms. La Maria ha sortit una mica desordenada en aquest perfil psicològic i no sap que perdrà una feina que li interessa. Sota aquestes situacions actua la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial és una ciència que neix l'any 1956 de la mà del professor McCarthy, que convoca el que es coneix com l'Escola d'Estiu de Dartmouth, i és una reunió on ell reuneix 10 científics molt prominents del moment i els tanca durant 2 mesos a meditar sobre una conjectura que és la següent. Podem especificar les activitats que fem els humans que requereixen intel·ligència de forma prou precisa com per aconseguir que una màquina les executi? La resposta és que sí, i aquest és el naixement de la intel·ligència artificial, que com veieu neix amb el propòsit de poder construir màquines que siguin capaces d'imitar les accions intel·ligents que fem els humans. Ha plogut molt des de llavors, la intel·ligència artificial ha crescut, s'ha desenvolupat, actualment tots vivim rodejats de Siris, Alexes, rumbes que ens escombren les cases, astros que ara ens portaran les Coca-Coles de la cuina al sofà, ulls electrònics que són capaços de veure tumors en tomografies que cap metge les veuria, chatbots que ens contesten al telèfon quan truquem a la companyia de la llum. La intel·ligència artificial és un sector amb un desenvolupament actual vertiginós i tan prometedor que les grans potències mundials competeixen pel lideratge d'aquest sector a l'estil del que feien a la carrera espacial durant el segle passat. Però la IA és una tecnologia que, com totes les tecnologies, és neutra i el que ens passa és que pot presentar alguns usos que comporten alguns riscos. I aquests riscos, a les entranyes d'aquests riscos, jo hi situo el que anomeno l'equació perversa de la intel·ligència artificial europea, que consta de 3 factors. El primer és que l'ètica és un fruit d'un consens social que no té per què ser el mateix a tot arreu. Així, mentre aquí posàvem el crit al cel quan es parlava de posar-nos en el mòbil un aplicatiu de sanitat que ens seguiria per poder fer els contactes i veure com es propagava la Covid, a la Xina no només s'ha fet això amb total normalitat, sinó
que el govern assigna un QR a cada ciutadà que porta el mòbil i amb aquest QR pot saber si arriba tard a la feina, si aparca en doble fila, si se salta els semàfors en vermell, si treu les brosses amb el reciclatge el dia que toca. Total, que si a final d'any ets prou bon minyó, et donen un paquetet de punts que el pots bescanviar fins i tot per descomptes en els impostos. I no passa res. Val? Però això no és només una cosa d'Orient i Occident. Dins la pròpia comunitat europea també ens trobem amb diferències de conceptes sobre el que considerem que està bé o està malament. No? Sense anar més lluny, si qualsevol de nosaltres a casa nostra decidíssim començar-nos a passejar despullats per casa amb tot esbatanat, segurament en pocs dies la veïna del davant ens faria una denúncia. No? En canvi, Suècia és un país molt europeu on ni tan sols hi ha persianes, ni cortines a les finestres. Això vol dir que l'ètica és un concepte suficientment flexible i elàstic com perquè faci falta fer un posicionament explícit per saber què acordem que volem acceptar o no, no? I això és el que va fer la Comissió Europea el 2008 quan va publicar les recomanacions ètiques per una intel·ligència artificial segura i confiable. En aquest document, la Comissió Europea es posiciona a favor d'un sector de la intel·ligència artificial orientat al bé comú i on posa la persona en el centre i on les línies vermelles són exactament els drets fonamentals de les persones. És aquest dret a la privacitat, a la igualtat d'oportunitats, als drets d'accés, a la seguretat, etcètera, etcètera, etcètera. No? Aquesta visió de la IA té un impacte sobre les aplicacions d'intel·ligència artificial que podem desenvolupar a partir d'ara, no? Perquè vol dir que si hem de fer intel·ligències artificials a l'estil d'aquests preceptes ètics, hi hem d'afegir tota una sèrie de controls, tota una sèrie de codis que requereixen més temps de desenvolupament. Vol dir que el producte d'intel·ligència artificial europeu serà més car, val? Resulta que la major part d'aquests productes són gratuïts i, per tant, quan una cosa és gratuïta, el negoci sols ser tu, perquè aquestes empreses no poden viure de vendre el producte que fabriquen. Per tant, de què viuen? Viuen d'estudiar les teves dades, de buscar uns patrons, de vendre aquests patrons, potser, i potser de creuar-los amb altres bases de dades. No? Llavors, Europa ha pres posició fefaentment en contra d'aquest tipus de fer negoci, d'aquesta manera de fer negoci. Per tant, aquestes IAs europees que sortiran més tard, seran més cares i, a més, no podran fer el mateix negoci que fan les altres. No? Això li podem afegir el segon factor d'aquesta equació perversa, que són els nivells d'inversió de les diferents potències mundials. No? Mentre entre 2016 i 2019 Europa injecta al sector de les pimes 1.750 milions d'euros per desenvolupar intel·ligència artificial, la Xina n'injecta 4.000 de milions i els Estats Units 16.000. Val? O sigui que, a més, de que aquí ens ho posen més difícil, resulta que rebem menys inversió, no? I encara hi podem afegir un tercer factor que fa la cosa més complicada, que és que resulta que les intel·ligències artificials no són cadires, no és que jo estic a Singapur, fabrico una cadira i quan la vull venir a vendre a Catalunya doncs m'he de buscar un vaixell, he de fer uns permisos d'importació. No, res de tot això. La IA és una cosa immaterial, intangible, que està deslocalitzada, que circula lliurement pel ciberespai, i que va de Cincinnati a Londres sense passar fronteres, sense controls de duana, sense permisos d'importació, sense pagar arancels. Val? I quin és el resultat d'aquesta equació? Doncs el resultat és que l'àvia de la Maria està un dissabte a la tarda tan tranquil·la fent un pastís a casa seva i tot de cop té un dubte que no se'n recorda si necessitava posar-hi canyella o vainilla i què fa? Agafa un mòbil que porta a la butxaca des de la cuina de casa seva, remena una mica per allà i es baixa la primera cosa que li sembla que l'ajudarà a acabar aquella recepta, no? Sense tenir ni idea de si el producte que es baixarà serà un sistema que tindrà
una espia com aquestes que estem parlant, o si serà un sistema d'origen europeu que preservarà la seva intimitat. Apretarà normalment, com fem la majoria de nosaltres, els termes i condicions sense pràcticament llegir què posa. Segurament ni sabrà que té una pantalla de configuració per obrir-la i posar i treure permisos i autoritzacions d'aquest aplicatiu. I en definitiva, l'àvia de la Maria no tindrà la menor idea de quin és el preu personal que estarà pagant per utilitzar aquella app gratuïta. Com veieu, el repte és gran i estem en un moment en què encara està evolucionant la cosa. Per tant, tots tenim un rol en fer que això vagi cap a un camí o cap a un altre. No? Com a usuaris, nosaltres ens podríem interessar per començar per intentar entendre o conèixer aquest vocabulari bàsic que està al voltant de l'àmbit de la intel·ligència artificial, de manera que ens puguem remenar per aquestes aplicacions amb un mínim de coneixement, no? I que sapiguem el que passa quan fem les coses, o sigui, que sapiguem el que és un recommender, que sapiguem el que és una cookie, què vol dir autoritzar i desautoritzar aquestes cookies, no? Europa ara ja ha fet un pas i ens permet que quan un producte nosaltres l'obrim ens permeten desactivar moltes cookies. Això fins fa poc no passava, no? Si no passaves pel tub d'acceptar tot, no podies utilitzar l'eina. Ara això ja no és així, afortunadament. Però aquí els usuaris tenim una responsabilitat sobre com utilitzem aquestes eines, no? I els governs en tenen una altra, que és que ens han d'ajudar, ens han d'acompanyar en aquest procés d'adquisició d'aquesta cultura bàsica de la intel·ligència artificial i ens han d'ajudar a saber què, a explicar-nos què és el que hem de saber per poder-nos remenar en aquest món. Però les empreses també tenen una responsabilitat, perquè ens ho podríem fer més fàcil, no? Senyors empresaris, en aquests termes en condicions, menys lletra petita, i potser més missatges curts, clars, entenedors i potser visuals, no? Per exemple, o més pantalles de configuració més fàcils, o per exemple, més directes aquests processos de donar-nos de baixa de les subscripcions i de totes aquestes coses, no? De fet, l'empresa és la que té el repte més gran, perquè el sector empresarial és el que s'ha d'adaptar en aquest nou model d'intel·ligència artificial, no? Aquí Europa ja ha fet un pas endavant molt important. El 21 d'abril publica el que s'anomena l'Acte de la Intel·ligència Artificial, que és un document previ a l'elaboració d'una llei europea de la intel·ligència artificial, i es va fer famosa en el seu moment perquè es va parlar molt de que es posicionava en contra d'aquest ús indiscriminat del reconeixement facial, no? Però això ja se n'ha parlat molt, però a mi m'interessa particularment dues coses que surten en aquest document. Una, que declara Europa que qualsevol intel·ligència artificial que vulgui operar en territori europeu haurà de respectar aquestes recomanacions ètiques de la intel·ligència artificial del 2018. I a més, prohibeix utilitzar les dades d'usuari que es recullen en aquestes aplicacions amb finalitats que condueixin a manipulacions de les persones. Clar, amb això Europa fa una passa endavant molt valenta, que és que dibuixa un escenari on les persones queden més protegides, però també fa una altra cosa, que és protegir el mercat intern. Vol dir que aquestes intel·ligències artificials nostres, una mica menys competitives, a casa jugaran amb igualtat de condicions amb les que vinguin de fora. I això està bé. Però nosaltres no ens podem permetre que el sector industrial nostre perdi el nivell de competitivitat a l'exterior. I perquè això es pugui mantenir, farà falta que aquesta IA ètica europea, diguem-ho així, expliqui molt bé quan surt fora aquest valor afegit que representa aquesta configuració ètica, no? En el sentit de que potser no podrà fer prediccions tan acurades com les altres IAs perquè tindrà menys informació de nosaltres, però això vindrà a canvi de que la persona estarà més preservada i segurament serà més difícil de manipular, no? I això s'haurà d'explicar molt bé. I aquí els governs també tenen una altra responsabilitat. Podrien ajudar a que això s'expliqui bé, per exemple, creant segells i certificacions que permetin etiquetar aquests productes amb els nivells d'ètica que mantenen, no?
Ja fa un temps que quan ens anem a comprar una nevera, tothom sap perfectament si és més o menys ecològica, perquè tenim uns segells d'eficiència energètica i ja tothom sap si la nevera que compra gastarà més energia de la que toca o no, no? Doncs una cosa similar estaria molt bé que es pogués fer amb el producte de la intel·ligència artificial, no? I això ens porta a un altre lloc, que és que nosaltres, com a usuaris, també podríem canviar la nostra manera de consumir intel·ligència artificial i començar a donar preferència en aquelles aplicacions que són d'un nivell ètic més alt. I a poder ser de manufactura europea, perquè clar, nosaltres no volem trobar-nos d'aquí uns anys com està passant ara amb la crisi dels xips a Europa, no? Que Europa té tot el talent del món per fer xips, però no en fabrica ni un des de fa no sé quants anys i ara resulta que estem tots a mercè de si l'Àsia ens els vol servir o no ens els vol servir. Per tant, nosaltres no volem que amb la intel·ligència artificial acabi passant que perdent reba competitiva a l'exterior, el sector no sobrevisqui i acabem quedant en mans d'un producte estranger que quan no tingui competència interna potser farà cas de les recomanacions del govern europeu o potser ens dirà, ah, doncs si no m'ho deixes fer com jo vull, doncs no et dono el servei i ens quedarem així. Val? Per tant, fixeu-vos, estem en un moment de transformació únic. La intel·ligència artificial és una tecnologia emergent que s'està obrint pas en un entorn que encara no està ben dibuixat del tot. I tots tenim una responsabilitat des dels nostres rols diferents a jugar per remar tots conjuntament, a decidir això cap a quin cantó s'acaba de configurar, no? En aquest sentit, nosaltres com a usuaris podem influir amb les nostres decisions de què utilitzem i com ho utilitzem, de què aquesta intel·ligència artificial s'acabi col·locant en un espai de relació amable amb les persones, on puguem aprofitar tot el potencial d'una tecnologia que ens pot ajudar a curar malalties que ara no sabem curar, a millorar el desastre del canvi climàtic, a atendre millor les vulnerabilitats socials sense necessitat d'haver de pagar el preu d'aquesta invasió de la intimitat o d'aquest risc de que puguin manipular-nos. La responsabilitat és de tots. Junts ho podem fer. Gràcies.